explico res, anem fent, deixeu-vos anar, deixeu emportar-vos, que els que no esteu acostumats a cantar, deixeu la vergonya allà a la porta, hi ha una caixa que posa vergonya, allà està, val? I després de l'última sessió, si cas, parlem sobre el que hem fet. Comencem amb el Leilo. Potser podrien tancar la porta, si no us sap greu. I després us explico una mica què és cada cançó, Leio, loila, eloila, leo, leio, loila, eloila, leio, leio, loila, eloila, leio, leio, loila, eloila. La lletra no és molt difícil. Torno a dir. Leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Faig seguides. Leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, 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 loila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, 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 loila, eloila. Sempre diu el mateix. La faig sencera. Això és la primera part només, Leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, leio, una mica més fort. I leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, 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 leio. Leio, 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 leio. M'ho he inventat, això, Leio, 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 leio. Vale, que m'he inventat al final, perdoneu. Leio, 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 leio. Al final és leio, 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 2, 3, i. Leio, leio, leio. Vale, us podeu posar drets? Encara no m'ha acabat, Aquesta és una mica més separats. Anem a la tercera. Cap a la dreta, cap a la vostra dreta. I farem. Leio, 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 leio. Canvia ara. Leio, leio. I tornem a canviar. Leio, leio. I tornem a començar. Leio, leio. 4 vegades. Leio, leio. Canvi. Leio, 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 leio. Sempre que la música és igual, cap a la dreta, i al moment que canvia, canviem cap a l'esquerra. Sí? Està anant cap a la dreta, que sí? Tornem-hi? Sí, ja fa de mirall. Jo estic fent de mirall sempre. Clar, bueno, els que em veieu així és una mica raro, però sempre faig de mirall. Figura que estem a les muntanyes i ens estem comunicant des d'una punta de la muntanya cap a l'altra. Preparats? Som llenyotaires. 2, 3, i... Leio, leio, leio. Canvio. Jo leio. I torno a canviar. Jo leio, leio. I torno a començar. Leio, la, la, leilo, la, leilo, la, la, leilo. La, ya, leilo, la, la, leilo. La, leilo, la,
anem a la primera. Us en recordeu com era? Sí, home, sí, fa 2 minuts. Leia, lola, leila... Jo m'invento la lletra, però és que és igual, Lei, lola, la, leia, loila, loila, la, leia, loila, leia, lola, i va, i farem leila, loila, loila, leia, leia, loila, leia, leia, loila, tornem-hi, leia, loila, loila, leia, leia, loila, leia, leia, loila, loila, leia, leia. Ara l'altra, i leio, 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 canvi, jo leio, canvi, jo leio, leio, llarga, llarga, canvi, leilo, leilo, leilo. I sabeu que ve una tercera part, podeu seure, que és molt similar a la primera, que teníeu fred, no? És igual, és molt similar a la primera, una mica més amunt, i fa leilo, lola, eloila, leio, leio, loila, eloila, leio, leio, loila, eloila, leio, leio, loila, eloila. És el mateix que hem fet a la primera, però pujant una escala, d'acord? Leio, loila, eloila, som-hi, 2, 3 i leio, loila, eloila, leio, leio, loila, eloila, leio, leio, loila, eloila, leio, leio, loila, eloila. I encara, i leio, loila, eloila, leio, leio, loila, eloila, leio, leio, loila, eloila, leio, leio, loila, eloila. Vale, i ara ens hauríem d'inventar una coreografia per aquesta tercera. Us la deixo a vosaltres. La primera que hem fet era aquesta, sí? La segona era la de llenyataire i la tercera us convido a que penseu alguna cosa. Vale. Molt bé. Tipus concert a Palau Sant Jordi, Leia, loila, eloila, leia, leia, loila, eloila, leia, leia, loila, eloila, leia, leia. Ja tenim les tres, vale? La primera era la de baixo a la muntanya esquiant, la tercera estic fent de llenyataire i la quarta estic al Palau Sant Jordi. La tercera, perdó. Vale? Sí? Ok, doncs anem a donar estructura. Això és un petit joico, és una cançó de Lapònia, una melodia que ve d'això que us deia, d'estar o caçadors o llenyataires a les muntanyes, i la manera de comunicar-se, una d'aquestes podria ser aquesta cançó. Aquestes tres melodies funcionen com hem fet ara, una darrere l'altra, o també funcionen per sobreposició, que és el que intentarem fer ara. Mentre un fan unes, els altres fan els altres. I amb això puc jugar i puc passar-m'hi 3 mesos. Anem a donar-li una mica de forma i anem a fer el següent. Començarem, per exemple, com podem començar? Anem a vestir tota aquesta cançó. Amb la base, no? Amb la base? Podríem començar amb la base. Us explico una cosa. De les tres, la melodia principal és la primera que us he ensenyat. Llavors, hi ha com un acompanyament més harmònic, que seria la base, i després aquest contracant al damunt. Proposes de començar amb la base. Tothom amb la base. Perfecte. Després, què més podem fer? Una amb base? Anar al Palau Sant Jordi. Anar al Palau Sant Jordi i deixem la melodia pel final, És una opció. Perfecte. Anem al Palau Sant Jordi i acabem amb la melodia? Vale. I després, una vegada tenim els 3 grups, en la proposta que heu fet vosaltres, què més podem fer? No traiem coses i no les podem posar. Per exemple. Però això ho fem tots junts o ja ho fem per grups? És que podem fer tot, O sigui, podem fer el que vulguem. Podem fer cànons, podem començar tots junts i després fer cànons. Proposeu vosaltres l'estructura. I hem començat amb l'ordre, començant 3, 2, 3, 1. Aquest seria l'ordre, tots junts, per exemple. I ara podríem fer el que has dit tu? Sí, el cànon. Per grups? Per grups.
Vale, molt bé, doncs decidim els grups. Som 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, entre 3 són 4, 4, 4, 5, 5. Val? Per exemple, la base, qui vol ser base? 4 bases. Vinga, 1, 2, base? Doncs fem-ho així, 4 bases. Sí, 4 bases. Aquí heu proposat Palau Sant Jordi, feu Palau Sant Jordi. 1, 2, 3, 4, 5 Palau Sant Jordis i 1, 2, 3, 4, 5 melodies. Quan comencem moviments sempre proposo començar-los per la dreta, vostra, perquè així és una manera d'unificar. Ok, doncs anem a provar-ho. Concert, ens posem drets. Loila, loila. I abans farem una petita introducció, que és que estareu parlant com si estiguéssiu parlant al mercat, a casa, on sigui, i quan jo faci un gest farem i començarem tots alhora. Sí? Vinga, doncs comenceu fent soroll, parlant. I... Loila, loila... Tots aquí? Primer... Stop. Primer ho fem tots tot i després ens partim. Ara, aquest soroll que heu fet, aquest parlar, imaginem que realment estem a les muntanyes i ens estem parlant entre nosaltres. Leilo, leio, loia... Inventeu a partir de la paraula leio. Està bé? Leio, leio, leio. Leilo, leilo, leilo. Canvi. Lo, leilo, le. Canvi. Lo, le. 3. Leio, loia, la, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, leio, loila. 2. I. Leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, leio. Us espereu. Vosaltres. I. Leilo, leilo, leilo. No pareu. Eio, leio. Leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, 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 loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, leio. Encara, i. Leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, leio, loila. Vosaltres pareu i us afegiu aquí. Leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Us afegiu aquí ara. Leio, leio, loila, eloila. Leio, loila, eloila. Us afegiu aquí. Leio, leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Menys i. Leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, leio. I engirem i cantem i. Leio, loila, eloila. Leio, leio, loila, eloila. Leio, leio, loila. I acabem aquí. Leio, leio, loila, eloila. Seria una estructura. I amb això ens dona per jugar molt. La guardem al sac i després hi tornarem. Molt bé, podeu seure.